La sortida. Però està vermell, el semàfor no es fica a verd fins que no surti del túnel. Està vermell, tio. Sí. Està vermell, Dala. Ara esperarà. Ha punxat, eh? Ara esperarà. Sí, sí. Ha punxat, ha degut punxar. Al davant ha degut punxar. Està parat, ja. Va, em pic, veu el semàfor vermell.